El meu nom és Albert Blasco i sóc el professor de l'assignatura de gestió del lleure i el benestar, una assignatura que es cursa a tercer del nostre grau de turisme i gestió de l'oci, una carrera que va més enllà del típic estudi de turisme, ja que també abarquem tot aquell temps lliure que té el turista, però també el resident, per dedicar-lo a l'oci. El turisme, sense dubte, és la forma més, la manifestació més important del temps d'oci, però no és tot el temps que dediquem al lleure. Vivim en una societat cada cop més diversificada i actualment ja no és suficient parlar, per exemple, del sector de la joventut. Hem de diferenciar entre aquells que estudien i aquells que treballen, fins i tot perquè les necessitats són diferents, hem també de diferenciar entre els de ciutat i els que no viuen a la ciutat. Fins i tot, encara que sigui merament anecdòtic, no tinc cap dubte, ja es parla també de la generació niní, és a dir, aquells joves que ni treballen ni estudien. També hi ha un segment, el dels solters, ja no es diuen solters, avui dia parlem de singles, però que també s'ha de diferenciar entre aquells singles que són voluntaris i aquells que no ho són. Però apareixen nous segments de mercat que són cada cop més importants, com els dinkis, que són aquelles parelles joves, casades o no casades, i això tant se val, que conviuen, però que retarden expressament l'arribada dels fills per gaudir de la vida. Un altre segment nou, del qual es parla des de fa poc, són els goldies, són aquelles persones, homes i dones, entre 50 i 55 anys fins a l'edat de jubilació, que encara estan insertats al mercat laboral, però que veuen a l'avenir proper que aviat es retiraran. Tota aquesta gent té necessitats diferents, necessitats molt concretes. I en aquesta assignatura nosaltres hem de donar resposta a dos reptes. Un, el primer, com satisfer les necessitats de mercats cada cop més concrets, més segmentats, i per una altra banda, donar resposta a com serà la societat del segle XXI. Gràcies.